Una societat més culta fa un país millor, fa millors persones, fa millors ciutadans, no només aquí, a tot arreu al món. El sector empresarial pot ajudar de moltes maneres i de fet hi ajuda, però bàsicament és a través del mecenatge. I s'ha de dir que la llei del mecenatge a Espanya no és exactament igual que la que tenim als països que ens envolten, França, Itàlia, etc. Jo penso que les administracions tindrien que fer un esforç per millorar aquesta llei, perquè a través d'aquesta llei del mecenatge és com les empreses poden col·laborar més en projectes culturals. Som uns convençuts que la cultura serà el motor social dels propers temps. Començar de zero un projecte cultural és difícil per les condicions de mercat, per com està el món econòmic, per com està el món cultural. I llavors, que hi hagin iniciatives d'emprenedors que innoven i fan nous negocis ajudats per una fundació com la que és Catalunya Cultura, afavoreix molt el desenvolupament de tot el sector cultural.